Hola, em dic Aaron i avui us ensenyaré un pas de breakdance que és dels més senzills del power. Power move són els moviments giratoris que giren sobre la mà, giren sobre l'esquena, giren sobre l'ombro, el cap. Llavors, aquest és el backspin, gira sobre l'esquena i és molt senzill, però ens ajudarà més endavant per fer uns moviments més difícils com els molins, americanos, etc. Molt bé, llavors des d'aquí el que farem, al començar-ho fàcil, ens sentarem i busquem aquesta posició. Aquí depenent de si teniu baby amb l'esquerra o baby amb la dreta, ho fareu o amb una cama o amb l'altra. Jo tinc el baby el tinc amb l'esquerra. Si el teniu amb la dreta, xutareu cap aquí. Si el teniu amb l'esquerra com jo, xutareu cap aquí. Molt bé, doncs a partir d'aquí fem cama de darrere. Aquí en el meu cas la dreta, la xutem ben estirada al voltant del cos. Té que ser el cercle més gran que vulguem fer. Quan més petit, més poca velocitat, vull dir, horrible. Fem, xutem. Una vegada aquesta cama passa per davant d'aquesta, aquesta estàtica que es queda aquí, una vegada passa per aquí, amb aquest braç ens recolzem el colze. O sigui, anem per aquí més o menys, i busquem el colze allà. O simplement quan tinguem més velocitat ja busquem estirar-nos. Llavors, aquesta cama gira, ens anem estirant, segueix, res d'aixecar-la per terra, el més arran de terra que puguem, ens estirem i aquí el que busquem és que aquesta cama vagi al màxim en cercle. Molt bé, des d'aquí seria això. Després, segona cama. Molt important, la segona cama s'ha d'esperar la primera. El primer error és aquesta cama mà i aquesta cama també. No, aquí no aconseguim res. Té que ser aquesta cama que primer doni el màxim de flexibilitat, llavors comença la segona cama. Però la segona cama també comença per terra, no s'aixeca allà. Ara la dreta comença a aixecar-se i l'esquerra va pel terra. O sigui, és aquest pas, és aquí. I a partir d'aquí busquem això. Busquem primer cama, per terra, màxima obertura, aquesta comença per terra i aquesta s'aixeca. I busquem això. Un cop que tenim més velocitat, ja podem agafar i girar tant com vulguem. Moltes gràcies. Això és tot.